Aquests dies els patges reials estan preparant l'arribada dels Reis d'Orient. A Sitges els patges han habilitat l'espai del Mercat Vell per preparar l'arribada de Ses Majestats i on els infants poden entregar la carta a les tres patgesses reials. Aquesta tarda, entre les 4 i les 8 del vespre, encara es pot anar a visitar aquest magatzem dels somnis. Centenars de nens i nenes esperen amb il·lusió l'arribada dels Reis Mags d'Orient. A Sitges, tots els ajudants de Ses Majestats s'han instal·lat al Mercat Vell. En aquest espai, els patges estan revisant que les capes i les corones de Ses Majestats estiguin a punt per la tarda del 5 de gener. Quan els infants entren al centre neuràlgic, els patges comproven els noms i si s'han portat bé o no. A més, els nens també poden veure el dormitori on els Reis Mags descansen abans de la nit més màgica de l'any. Però també poden comprovar com de bé preparen els guants i els diferents complements màgics que es posen a sobre per poder repartir. Mentrestant, els nens més previsors poden ja entregar la carta a les tres patgesses reials que tenen moltíssimes ganes d'ajudar Ses Majestats. Doncs bé, benvingudes i benvinguts un any més al Magatzem dels Somnis. Enguany és totalment diferent. Podeu preparar galetes. També podreu descobrir si esteu allistat de la llista negra de les carboneres i els carboners. I us convidem a que ens vingueu a rebre les patgesses, que estem molt contentes d'estar un any més aquí i us esperem amb moltes ganes. Els patges no perden de vista cap de les cartes que arriben. Primer fan una primera comprovació i la segellen per assegurar que els nens l'han entregat. Després, uns altres ajudants fan una altra lectura ràpida per començar a cercar el regal i comprovar la direcció de la casa on ha d'arribar. També hi ha altres espais on s'emboliquen els obsequis en papers i un altre on es preparen galetes i altres dolços per alimentar a Ses Majestats, els Reis d'Orient, que estan a punt per arribar el 5 de gener a la tarda.